Un any més organitzem les jornades d'administratius sanitaris a l'Institut Català de la Salut. Aquest any, les novenes. Amb el lema interactuem amb tothom, amb els professionals, amb els ciutadans i amb la resta de proveïdors del territori. Us animem a que participeu amb les vostres experiències, amb els vostres treballs de recerca i que ens envieu també reculls fotogràfics i anècdotes que us hagin passat mentre treballàveu. Us esperem el dia 10 de novembre al Teatre Cursal a Manresa.